Acabarem el 2024 amb les dues infraestructures de mobilitat més importants que té Igualada, de connexió nord-sud, absolutament actualitzades. Ja ho vam fer amb les escales mecàniques, que durant aquest estiu s'han fet les obres i van acabar les obres ara fa unes setmanes. Han quedat renovades les 4 escales mecàniques del carrer de Sant Magí i avui es posa en marxa la renovació de l'ascensor de Fàtim per donar un servei òptim, sense avaries, als veïns i veïnes. I repeteixo que això és fruit de la política útil que el grup socialista fem a l'Ajuntament i és una mostra de que els acords que arribem amb el govern es tradueixen en projectes reals, factibles, tangibles, que podem veure i que la gent se'n beneficia. Tenir una ciutat connectada és un objectiu sempre pel PSC, ho hem demostrat quan hem governat, ho estem demostrant també quan estem a l'oposició, perquè una ciutat connectada amb una mobilitat còmoda i segura i que connecti els diferents barris vol dir una ciutat que garanteix la igualtat entre els diferents barris.